Astrologia de la setmana. T'expliquem les energies del 5 a l'11 de maig. Som en Sergi i la Cris d'Astrocat i si t'agrada l'astrologia, segueix-nos. Dilluns 5, Mercuri fa sextil amb Júpiter. Una ment oberta pot portar-te molt lluny. Bon dia per estudiar, escriure, conversar i fer créixer la teva visió del món. A més, la lluna passa de Lleó a Verge, del cor al detall. Observa què necessita atenció del teu dia a dia. Potser és hora de cuidar millor les teves rutines. Dimarts 6, Venus fa sextil amb Plutó. Les relacions poden transformar-se profundament. Estàs connectant des de l'autenticitat? Com portes la llibertat dins de la parella o amistats? Dimecres 7 tenim la lluna a Verge oposant-se al node nord. Escolta el teu cos. Estàs donant prou espai al descans i a la teva salut emocional? Treballar molt no sempre vol dir avançar. Dijous 8 i divendres 9, la lluna passarà per Balança. Aprofita per buscar harmonia. Cuida't des de l'amor propi i des del respecte a l'altre. On et falta equilibri? Dissabte 10, Mercuri entra a Taure fins a final de mes. Temps per pensar amb calma, valorar el que tens i donar forma a idees pràctiques. La comunicació es torna més concreta, però també més sòlida. Diumenge 11, la lluna ja a Escorpí. Les emocions guanyen intensitat. Ens apropem a la lluna plena. Perfecte per mirar cap a dins, fer neteja emocional i reconnectar amb allò que és essencial. Que tinguis una bona setmana.